Bon vespre, veïns i veïnes. Comencem el pregó. Però no començarem aquest pregó amb el protocol establert. Il·lustríssima senyora alcaldessa, senyors regidors, digníssimes autoritats, no farem pas això. Avui volem dirigir-nos a tots els quirzetencs i quirzetenques per igual. Sí, quirzetencs i quirzetenques, que és com ho hem dit aquí de tota la vida. I qui hagi canviat el gentilici... Atenció, atenció! Es fa saber a tot el poble de Sant Quirze que a partir d'ara mateix dona començament la festa major. Es crida a tothom a participar. Gaudiu-la amb tota la vostra intensitat.